Pròxima parada, Universitat de les Illes Balears. Pròxima parada, Parkbeat. I pensar que el meu futur professional era només una parada més. L'any 2014 començaren les primeres passes d'un projecte que avui connecta dos dels espais amb més potencial de les Illes Balears, la Universitat i el Parkbeat. Una obra que dona resposta a una necessitat real, millorar la mobilitat entre el coneixement i la innovació. Avui, aquesta visió es converteix en realitat. El metro arriba al Parkbeat. L'ampliació incorpora 1,4 quilòmetres de nova línia i una estació moderna al Parkbeat. El trajecte entre la universitat i el parc tecnològic es fa en només 2 minuts i en 15 minuts és possible arribar-hi des del centre de Palma. El projecte ha tingut una inversió total de 28,9 milions d'euros finançats per fons europeus Next Generation i el factor d'insularitat. Amb aquesta ampliació s'inicia una nova etapa per al transport públic de Mallorca, amb més rapidesa, comoditat i sostenibilitat. El Parkbeat registra un elevat volum de desplaçaments diaris, dels quals el 85% es fan en vehicle privat i motoritzat. Aquesta nova estació facilita un accés directe, àgil i sostenible per a estudiants, investigadors, empreses i famílies. És una forma que ens ajuda a nosaltres a crear hàbits en el transport públic i en els allotjats de jovenets. Aquí es tracta d'un col·legi que ja vinguin en transport públic i vagin fent hàbits, crec que és molt interessant. El Parkbeat ja és un pol d'atracció de talent de la gent de la universitat i el fet que pugui haver una connexió més directa des de la universitat fins a Parkbeat o des de Palma fins al Parkbeat segur que farà que més talent pugui venir a fer feina aquí, més talent se plantegi venir a fer feina aquí i sense cap dubte serà un avanç en aquest sentit. Todo lo que sea comunicar a través de transporte público es una muy buena noticia para todos los ciudadanos, lo es para nosotros, lo es para la gente que trabaja en este Parkbeat y lo es para los ciudadanos en general. La connexió reforça el vincle entre la universitat i el parc empresarial més avançat de les Balears. Connecta la formació amb el món laboral, el talent amb l'oportunitat, la recerca amb el desenvolupament. Tenemos el privilegio de trabajar en el Parkbeat, que es un entorno bucólico, tenemos un parking envidiable, entonces es como la guinda perfecta. Mejorar la captación, gracias a que hay compañeros que no tienen vehículo propio y facilitamos esa trayectoria diaria. Además, que últimamente se valora mucho la sostenibilidad y el metro forma parte de estos proyectos. Puede ser atractivo para atraer también empresas que quieran instalarse aquí. Y con el nuevo plan estratégico que hay para el Parkbeat, que además habrá viviendas, pues le dará mucha vida. Como startup mallorquina, para nosotros es un avance que se pueda reducir la huella de carbono con este nuevo tramo que se ha hecho del metro entre la UIP y el Parkbeat, pero sobre todo también desde la ciudad al Parkbeat, ¿no? El Parkbeat acull empreses tecnològiques, punts de recollida logística, serveis de mobilitat elèctrica, sales de reunions, centres educatius i espais de coworking. I ara també té estació de metro. Una connexió entre el coneixement i la tecnologia, entre la formació i l'oportunitat. Metro Parkbeat. Pròxima parada, el teu futur.